Hola, què tal? Molt bona nit. El Rebost de Terrassa fa una crida a la ciutadania perquè participi en la segona campanya Ajuda'ns a omplir el rebost, una iniciativa que espera recaptar 40 tones d'aliments i que encara necessita 200 voluntaris. Us ho expliquem de seguida, però abans repassem altres notícies d'aquest dimecres 4 de juny. Protecció Civil estudia el Pla de Prevenció d'Incendis Forestals per aquest any a Terrassa. Així s'ha donat a conèixer durant la reunió d'avui de la Comissió Local de l'Àrea. Un centenar d'alumnes de 5è de primària han participat durant tot el curs en el projecte Emprendre la meva escola. La iniciativa consisteix en crear una cooperativa. La Federació d'Associacions i Centres de Gent Gran organitza els primers Jocs Sèniors Intercasals del 3 al 10 de juny. Hi participaran unes 50 persones dels 4 casals adscrits. José Ortega ha arribat a un acord amb el Terrassa Futbol Club per continuar un any més defensant la porteria del club egarenc. Aquest dimarts, l'egarenc ha manifestat la voluntat de complir l'any de contracte que el vinculava amb el club, així com el migcampista Josep Casasayas, una plantilla que la temporada vinent comptarà amb Àngel Pérez, que aquest any estava cedit al Mollet. Ampliarem aquesta notícia en uns minuts, on també parlarem de les novetats que hi haurà a les banquetes dels equips de bàsquet de cara a la temporada vinent. El barceloní Cesc Ayora substitueix Vicente Gómez en natació i Manel Blanco no continua a l'esfèric. I en un bloc esportiu amb forta incidència de l'atletisme parlarem també de la renovació del contracte de patrocini que hi ha hagut aquesta tarda entre el Club Natació Terrassa i la botiga Cicles Morenito. Aquest divendres i dissabte es fa la segona campanya Ajuda'ns a omplir el rebost, amb l'objectiu de superar les 40 tones d'aliments, el que suposaria recaptar un 10% més que el 2013. Els seus organitzadors fan una crida a la solidaritat. Més de 25 establiments i 500 voluntaris hi col·laboren. Garantir l'estoc d'alguns productes fins al mes d'octubre, compensar la pèrdua d'aportacions de la Unió Europea i desestacionalitzar els donatius molt centrats pels vols de Nadal. Aquests són alguns dels objectius de la campanya de recollida d'aliments Ajuda'ns a omplir el rebost, que per segon any consecutiu s'organitza a la ciutat. Més de 25 establiments col·laboren en aquesta edició, prevista per divendres i dissabte 6 i 7 de juny. Es demana a la ciutadania que porti tonyina o sardines en llauna, cacau soluble, cereals d'esmorzar, oli, farina i llet de nadons, només del número 1, galetes i llet. No cal arròs, ni llegums, ni pasta perquè ja es disposa de suficient estoc d'aquests productes. L'any passat es van recollir 43.000 unitats de productes, 38 tones d'aliments. En aquesta ocasió s'espera superar les 40 tones. Estem a la segona convocatòria. La primera era de prova, va ser un èxit, però aquesta és la de consolidació, i una consolidació que no assoleixi un 10% d'increment no és una consolidació vàlida. El nombre d'usuaris del rebost, que no para de créixer, estem parlant de 1.900 famílies, que vol dir unes 7.000 persones al mes, perquè és evident doncs, que no volem que a la ciutat de Terrassa hi hagin persones, hi hagin famílies que en aquests moments passin gana. Es calcula que es necessitaran 500 voluntaris, 100 més que l'any passat, però encara manquen 200 persones. Per això es fa una crida a la ciutadania. Els interessats a participar-hi poden omplir un formulari disponible a la pàgina web elrebostdeterrassa.cat. La campanya compta amb la col·laboració de Mina d'Aigües de Terrassa, Fundació Mina, Publitesa, Rètols Terrassa i Emtec. El Rebost, Centre de Distribució Social d'Aliments de Terrassa, és un projecte impulsat per l'Ajuntament i gestionat per la Creu Roja, que promou el treball en xarxa de 7 entitats per fer més eficient la distribució d'aliments entre les persones més vulnerables. Durant el 2013 es van repartir 59.000 cistelles, un 15% més que en l'anterior exercici.
Precisament aquesta tarda, el tinent d'alcalde d'Hisenda i Serveis Generals i vicepresident de la Societat Municipal de Serveis Funeraris de Terrassa, Alfredo Vega, ha lliurat els ingressos del cicle El cinema i la mort 2014 al president de Creu Roja Terrassa, Maria Gallego. La quantitat recaptada ha estat de 2.694 euros. Aquest any, amb motiu del cicle, patrocinat íntegrament per la funerària de Terrassa, s'ha introduït la novetat de que cada persona portés un euro al rebost per contribuir amb la tasca humanitària que porta a terme en la distribució d'aliments a aquelles famílies que ho necessiten. L'acte ha tingut lloc al rebost. I el més important és que la gent li surti a treball i no necessiti. Reunió de la Comissió Local de Protecció Civil. Durant la trobada s'ha estudiat el Pla de Prevenció d'Incendis per aquest any. La reunió també ha servit per informar sobre els plans específics i la seva homologació. La regidora de Protecció Civil, Eva Herrero, ha presidit aquest dimecres al matí la reunió de la Comissió Local de Protecció Civil. Durant l'acte s'ha ofert informació sobre els plans específics tramitats a la Comissió de Protecció Civil de Catalunya per a la seva homologació. En la trobada també s'ha tractat el decret del 2010 sobre autoprotecció i s'ha estudiat l'informe per a la seva aplicació per part de Protecció Civil de l'Ajuntament. D'altres temes que s'han tractat relacionats en aquest àmbit han estat l'informe de gestió corresponent a l'any 2013 i el Pla de Prevenció d'Incendis Forestals per aquest any. La Comissió Local de Protecció Civil és l'òrgan col·legiat de caràcter consultiu que coordina i homologa les accions en aquesta matèria a la ciutat. Una de les seves finalitats és l'aplicació i el desenvolupament de la normativa general de protecció civil en l'àmbit local. Terrassa serà l'únic lloc de Catalunya on es podrà cursar un grau superior dedicat al tèxtil. L'Escola d'Enginyers ja imparteix un curs formatiu que va començar l'any passat. Després de l'èxit d'aquests estudis, ara s'amplia la formació i també es podrà cursar un grau sobre noves tècniques tèxtils amb productes menys abrasius i més ecològics. L'Escola d'Enginyers de Terrassa acollirà un curs de grau superior centrat en el tèxtil, l'únic d'aquestes característiques que s'impartirà a tot Catalunya. Ensenyament impulsa aquesta nova titulació després de l'èxit del primer cicle formatiu del tèxtil que des de fa 2 anys es fa a Terrassa i del qual aquest curs en sortirà la primera promoció. Aquest dimecres el director dels Serveis Territorials, Lluís Baulenes, ha visitat l'Escola d'Enginyers on s'imparteixen les pràctiques d'aquest curs sobre el tèxtil. En la visita ha estat acompanyat pel director del centre, Xavier Canyabate, i pel director de l'Institut Terrassa, Lluís Meia, on s'imparteix la part teòrica del curs. Baulenes ha destacat que aquest és el primer curs del tèxtil que es fa a Catalunya, un curs inclòs en la formació dual, és a dir, aquella que es fa en col·laboració amb les empreses i demandes al mercat laboral. En els cursos s'ensenyen tots els aspectes relacionats amb el món del tèxtil, des de la concepció del teixit, passant pels seus tractaments, la tintura o l'estampació, el disseny i tot tipus d'acabats. El centre imparteix les noves tècniques relacionades amb els teixits, amb l'utilització de productes menys abrasius i tractaments més ecològics i respectuosos que els de fa uns anys. El cicle del tèxtil i el pròxim curs de grau superior es fa gràcies a la col·laboració entre el Departament d'Ensenyament, la universitat que porta la maquinària i les instal·lacions i la Texfor, l'Associació d'Empreses Tèxtils. Continuem amb temes relacionats amb l'ensenyament. Un centenar d'alumnes de 5è de primària de les escoles Cultura Pràctica i el Vallès han venut els seus productes avui al Mercadal. Són el resultat de la cooperativa que han creat dins el projecte Emprendre a la meva escola, una iniciativa, un projecte de la Diputació i l'Ajuntament. L'any que ve hi podria participar una tercera escola. Aquestes parades són l'esforç d'un centenar d'alumnes de 5è de primària que han participat durant tot el curs en el projecte Emprendre la meva escola. La iniciativa consisteix en crear una cooperativa i per aconseguir-ho els estudiants han de fer servir els coneixements que reben en les diferents assignatures. A més, són responsables de tots els passos, des del disseny del projecte, demanar els permisos necessaris, aconseguir els diners i elaborar el producte final. Aquest dimecres l'han posat a la venda al Mercadal de Martí Lomà, on han rebut la visita de diversos responsables polítics municipals. Per als estudiants de Cultura Pràctica, aquest ha estat el seu segon any. Des del primer moment estan molt engrescats, a més el seu segon any ja ho coneixien de l'any passat de l'escola, i llavors bueno, comencen amb molta il·lusió, moltes ganes, i a mesura que van fent i van vivint el projecte, pues, bueno, cada vegada més, no? Fins avui, que bueno, estaven tots emocionadíssims al poder vendre tot el que han fet. No? Al principi costava una mica, però ja, com ja al fer els productes, ja teníem una mica menys d'experiència, doncs ara ho venem.
Sí, ha anat molt bé, s'han acabat alguns productes, però encara en queden alguns, esperem vendre'ls. Per l'Escola El Vallès aquesta ha estat la primera vegada que hi participen. Valoren especialment el treball en equip i sobretot els valors. Sobretot el que és el tema de la cooperació, de l'ajudar-se, del cometre errors i saber solucionar les coses que els hi surten, fer hipòtesis i que després els hi surtin bé, no els hi surtin bé, tot aquest tema així més global i més de valors i tal, també ens ha anat molt bé. Els diners que recullen amb la venda dels productes es destinen a cobrir el cost del projecte i també té fins solidaris. Bueno, el 10% li donarem a una ONG que es diu Oxfam Intermón i si en sobre farem alguna cosa amb els altres diners, tota la classe junta. La Diputació de Barcelona és la impulsora d'aquest projecte d'emprenedoria a les escoles amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa. Veus que és una cultura d'emprenedoria que ja la tenen doncs, al llarg de la vida, no? Cultura emprenedora més que mai fa falta. No en el sentit que tothom ha de muntar una empresa, no? Sinó que és una filosofia de vida. I veiem des de Diputació de Barcelona doncs, que té molt èxit. Potser el de menys és el producte final, no? Però com gestionar, com crear, com elaborar, com redefinir uns estatuts del que és una cooperativa. Per tant, això aquí hi ha molts valors que es treballen i molts aspectes integrals del propi procés educatiu dels nanos, no? Els responsables valoren molt positivament l'experiència i aposten per la seva continuïtat. Abans no s'acabi el curs, es coneixerà el nom d'una tercera escola que hi podrà participar l'any vinent. El conseller d'Economia, Andreu Mas-Colell, tem que l'Estat retalli més a les autonomies si vol rebaixar impostos. Així ho ha dit en unes jornades del BBVA fetes aquest dimarts a Sabadell. El conseller d'Economia, Andreu Mas-Colell, posa en dubte que el govern de l'Estat pugui rebaixar impostos, tal com ha anunciat, amb els nivells de dèficit que hi ha i sense retallar en serveis del benestar. L'obsessió del govern central és rebaixar impostos i per més que jo filosòficament també sigui partidari de nivells moderats de pressió fiscal, he de dir que en aquests moments, en aquest context, és imprudent aquesta obsessió. Li està dient el Fons Monetari Internacional, li està dient Europa i em temo que la manera de resoldre totes aquestes contradiccions sigui com d'habitud, que la variable d'ajust siguin el finançament autonòmic. El conseller ha dit que és paradoxal iniciar la recuperació econòmica, però que la Generalitat no tingui perspectives de millora en la fiscalitat i la disponibilitat financera. Així ho ha explicat a la 23a edició de les jornades del Banc Bilbao Vizcaya Economia i Perspectives, organitzades per la Fundació Antigues Caixes Catalanes a l'Espai Cultura de Sabadell. Fa més de 20 anys que aquestes jornades de les antigues caixes permeten fer un retrat de l'economia en cada moment i analitzar l'evolució i les possibles direccions. Un dels sectors que està patint poc la crisi és el relacionat amb les noves tecnologies. L'empresa terrassenca Perifèria Play porta 10 anys en aquest àmbit creant aplicacions per a mòbil. Ara, però, han decidit apostar per un videojoc per a iPhones. Perifèria Creative, una petita empresa de Terrassa que es dedica a la comunicació i a les aplicacions mòbils, ha fet el salt al desenvolupament de videojocs. Sota la nova marca Perifèria Play, a finals de juny sortirà Unlock, de moment només per iPhone. Aquest nou rumb s'ha decidit després de 10 anys treballant per a tercers i amb les ganes d'impulsar un projecte propi. Unlock busca el que busquen la majoria de jocs per a mòbils, que sigui intuïtiu, fàcil i ràpid de jugar, que enganxi i que esdevingui un repte per l'usuari. El joc ens posa en la pell d'un lladre sou al qual se li encomanen diverses missions per tota Europa, començant per Barcelona. A mesura que anem passant nivells, la dificultat augmentarà. La mecànica, diuen els seus creadors, és única i totalment nova en aquest tipus de jocs. Hi ha eines que hem de deslitar, hem de fer taps, hem de colpejar la pantalla. Són gestos molt fàcils que fem habitualment amb l'smartphone, però que es combinen d'una manera sorprenent i amb un grafisme que creiem que sorprendrà. Un dels aspectes més difícils d'establir per l'equip de Perifèria Play ha estat ajustar el nivell de dificultat després de tastar-lo. I hem vist que realment era un pèl difícil i el que hem fet és anar ajustant fins a la versió que tenim ara, que és força més accessible, tot i que considerem que és un joc
té un punt de repte important. És un joc d'habilitat. Bàsicament no és un trencaclosques, és un joc per jugar amb els dits. Enlloc es presentarà el proper GameLab de Barcelona, on concursa el premi al millor joc espanyol del 2014. Les votacions es poden fer a través del Facebook. L'Audiència de Barcelona celebra a partir d'avui el judici per l'agressió nazi que va passar fa 2 anys davant de la sala Stroika de Manresa. En la vista, que pot durar una setmana, han de comparèixer com a acusats 16 joves, 2 dels quals són de Terrassa. La Fiscalia demana per als 12 d'ells una pena de fins a 39 anys de presó per delictes d'assassinat en grau de temptativa, lesions, desordres públics i tinença d'armes prohibides. En el seu escrit, el fiscal assegura que els processats integraven una banda criminal composada per joves skinheads d'ideologia nazi. El fiscal afegeix que entre els seus objectius hi havia difondre aquesta ideologia a través de l'ús de la violència. Els fets van passar, segons la fiscalia, quan un grup de joves va acudir a Manresa amb passamuntanyes i amb estètica pròpia d'skinheads i van agredir 2 joves de forma molt violenta. Una de les víctimes, un noi de 16 anys, va quedar en coma i va estar hospitalitzat durant 1 mes. Canviant de tema, la Federació d'Associacions de Gent Gran organitza els primers Jocs Sèniors Intercasals. Una 50ena de persones de 4 casals adscrits hi participen. L'any que ve esperen reeditar la iniciativa i ampliar el nombre de participants. La Federació d'Associacions i Centres de Gent Gran de Terrassa i Comarca es va crear el 2003 per aglutinar i coordinar els 17 grups d'aquest col·lectiu. Ofereixen assessorament jurídic i altres serveis, però també proposen activitats lúdiques i culturals per fomentar les relacions entre tots els membres. Totes aquestes coses nosaltres intentem aglutinar-les totes i coordinar-les, perquè no els casals no vagin cada un pel seu compte, no sàpiguen el que tinguin que fer. Des de fa 1 any i mig, la nova Junta treballa per aconseguir aquests objectius. Acaben de posar en marxa els primers Jocs Sèniors Intercasals, que se celebren entre el 3 i el 10 de juny, on participen 4 casals: Can Orell, Sant Llorenç, Can Roca i Terrassa Centre. Unes 50 persones s'han apuntat a alguna de les 3 disciplines: dòmino, petanca o billar. Però esperem que això vagi a més, continuï, l'any que ve siguin, vamos, si no tots, almenys un 60 o un 70% dels casals els que vulguin participar. A mig termini, d'aquí a 2 anys, volen crear una fundació de la gent gran de Terrassa que podria portar el nom de Miquel Mariano, que fou comissionat de la gent gran i impulsor de l'associacionisme d'aquest col·lectiu. Les persones grans que viuen soles estan en risc d'exclusió social i d'exclusió jurídica i que necessiten del suport institucional i de caràcter legal que només podria donar-los una fundació. Després de l'estiu, la federació espera comptar amb una pàgina web on penjar tota la informació sobre les seves activitats. Actualment a Terrassa hi ha unes 40.000 persones majors de 60 anys. Més de 7.000 participen activament en algun dels centres de la federació. La Biblioteca Central de Terrassa ha acollit aquest dimarts a la tarda la conferència Decidim nosaltres allò que mengem. L'activitat s'emmarca en la 23a Setmana del Medi Ambient, organitzada pel Servei de Medi Ambient i Sostenibilitat de l'Ajuntament de Terrassa. Esther Vives, investigadora en polítiques agràries i alimentàries, ha estat l'encarregada de pronunciar l'esmentada conferència. La regidora de Medi Ambient i Sostenibilitat, Eva Herrero, ha presidit l'acte, que ha comptat amb un atent auditori. En primer lloc, doncs, agrair la invitació a ser aquí a Terrassa. Moment ara per repassar els esports i com cada nit ho fem amb el nostre company Joan Gutiérrez. Molt bona nit, Joan. Bona nit, Laura. I avui comencem amb el Terrassa i renovacions o... Bé, serà una tònica les properes setmanes. Paciència, perquè fins que no parlem de la plantilla definitiva per la propera temporada passarà uns quants dies, però sí que mica en mica van lligant una miqueta els jugadors més importants d'aquesta temporada. I és que continuen les reunions a la Secretaria Tècnica del Terrassa per confeccionar, com dèiem, la plantilla per la propera temporada. Aquest dimarts s'ha arribat a un acord amb el porter José Ortega, sens dubte peça fonamental a la gran campanya realitzada per l'equip agarenc. Ortega tenia encara un any més de contracte amb el Terrassa i tot indica que el complirà després de la reunió mantinguda amb el secretari tècnic Sergio Montero i amb l'entrenador David Pirro.
També continuarà el migcampista Josep Casasayas, mentre que el defensa Àlex Alba ha demanat uns dies per acabar de decidir el seu futur. Qui s'hi formava part de la plantilla és el davanter Ángel Pérez, que aquest any estava cedit al Mollet de la Primera Catalana. El Terrassa tenia previst reunir-se aquest vespre amb els també davanters Juancho i Marc Vilajosana, dos jugadors que han disposat de pocs minuts aquesta temporada. Parlem de bàsquet perquè hi ha canvis a les banquetes dels equips agarencs. Coneguda ja la no continuïtat de Pere Sancerni a la Joventut Esportiva Terrassa, aquest dimecres el Natació Terrassa ha comunicat que Cesc Allora pren el relleu de Vicente Gómez com a tècnic del sènior masculí. Allora, barceloní de 29 anys, ha entrenat aquesta temporada al Corbera de la Primera Catalana, club on es va iniciar com a tècnic i on ha desenvolupat la major part de la seva carrera. També ha entrenat el Sant Cugat i el Castelldefels. Gómez continuarà, però, com a coordinador de la secció de bàsquet del natació. On també hi haurà força canvis és a l'esfèric. Manel Blanco no seguirà al front del primer equip i també hi ha novetats dins la secció, ja que Jaume Camp serà el nou president en substitució de Manel Casas i Eduard Villar, nou director tècnic. A la banqueta del Sant Pere no es preveu canvis i Xavi Camacho continuarà dirigint l'equip. No deixem l'esport de la cistella perquè el passat dissabte el Social va organitzar les tradicionals 12 hores de bàsquet, acte que clou la temporada de la secció. En la 21a edició d'aquest torneig van participar 200 jugadores procedents de 15 equips. Les anfitriones van ocupar la primera posició en les categories que eren puntuables. En amateur, el Social es va fer amb el triomf en guanyar els dos partits a l'Atlètic i al Regina Carmeli. En júnior, les terrassenques es van imposar al Club Bàsquet Canet i al Club Bàsquet Solsona, mentre que en categoria mini van fer el mateix amb el Bàsquet Torrelles. Els partits dels equips en categoria iniciació i premini van ser de caire lúdic i sense puntuació, però totes les jugadores van rebre una medalla per participar en un torneig on la incidència de la pluja va ser mínima. La ciutat de Palafrugell va acollir el passat dissabte la 94a edició del Campionat de Catalunya Absolut d'Atletisme a l'aire lliure, que va plegar 460 atletes nacionals i internacionals. 6 atletes de la Unió Atlètica Terrassa es van classificar per disputar aquest campionat, amb un gran resultat per a Miquel Vélez. El saltador d'alçada es va proclamar campió de Catalunya amb un registre de 2 metres i 6 centímetres, millor marca de la temporada. Per la seva banda, el velocista Reduan Ruaz va acabar 6è en els 1.500 metres llisos, mentre que el fondista Lassen Harville va finalitzar en 15a posició als 3.000 metres obstacles, establint també la seva millor marca personal. La resta de representants de la Unió Atlètica Terrassa es van quedar a les portes de la final en les seves respectives proves. Són els casos de Noc Rodríguez als 200 metres llisos, Marcel Purull als 400 i Marta Gironès als 100 i 200 metres llisos. I a Mataró es va organitzar el passat diumenge la 14a edició del Triatló Ciutat de Mataró, una de les proves més consolidades dins el calendari català de triatlons. La competició era sobre unes distàncies de 750 metres de natació, 20 quilòmetres de ciclisme i 5 més de cursa a peu. El triatleta del Club Natació Terrassa Cicles Morenito, Daniel Ratera, va finalitzar desè en la categoria cadet. L'agarenc va aturar el crono en 1 hora, 5 minuts i 18 segons. Més exigent, però, va ser el desè triatló internacional B de Banyoles, sobre unes distàncies de 2 km i 200 metres de natació, 80 km de ciclisme i 20 més finals de cursa a peu. En aquesta duríssima prova cal destacar la 15a posició aconseguida per la triatleta de natació Ariadna Coll, que va fer un temps de 5 hores, 4 minuts i 17 segons. No deixem la secció de triatló de natació ni tampoc el seu patrocinador. Cicles Morenito ha renovat per 2 temporades més el contracte de patrocini amb el Club Agarenc. Les signatures de l'acord s'ha fet aquesta mateixa tarda a les instal·lacions de natació amb la presència del vicepresident Jaume Álvarez, el director gerent de la botiga Daniel Moreno i el delegat de la secció de triatló Dani Charles. L'esponsorització de Cicles Morenito contempla una aportació econòmica per patrocinar aquesta secció i una assignació per l'organització del duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa. A més,
Els socis podran gaudir de condicions avantatjoses a la botiga. Charles ha destacat també la tirada que té aquest esport i ha avançat la nombrosa participació de triatletes de natació a l'Ironman de Vitòria. Aquest any, bàsicament, el més important, el que més podem destacar, és que farem una comitiva de gairebé 30 persones a l'Ironman de Vitòria, el mes de juliol, que no havíem fet mai. Sembla que està amb el boom aquest que hi ha del triatló i de la llarga distància. Realment, la gent s'ho ha agafat amb ganes i mira, aquest any serem el club amb més presència ja a l'Ironman de Vitòria, que es van suspendre fins i tot els organitzadors de que anéssim tanta gent allà. El triatló és un esport que mica en mica cada vegada està agafant tirada, cada vegada ens ve més gent allà a reparar les bicis pel diumenge que té la cursa, que no sé què, que no sé quanto. Això vol dir que aquí s'està fent una feina, jo crec que de primera. Llavors, com Ciclos Moreno i tu, per nosaltres continuarem donant el suport tots els anys que bonament puguem. Doncs en aquests temps que corren, renovar, no tenir, sinó renovar un patrocini, Laura, és importantíssim pels clubs esportius. Doncs sí, perquè la cosa no deu ser gaire difícil, fàcil, no? No, i més en seccions que no són tan mediàtiques com pot ser la de triatló. Clar, moltes gràcies, Joan. Demà més. Ens tornem a veure. Vinga, demà. Vinga, adéu. Que vagi bé. L'Ateneu Terrassenc del Passeig del Vapor Gran ha estat el punt de trobada aquest dimarts a la tarda de la presentació del llibre El Batisteri de Sant Miquel d'Ègara i altres escrits. El seu autor, Francesc Cardús i Grau, ha estat l'encarregat de fer la presentació del llibre. Es tracta d'una divulgació i un desafiament a les actuals tesis oficials que sostenen que Sant Miquel era un temple funerari, segons l'escriptor. Francesc Cardús i Grau és un estudiós de la seu episcopal d'Ègara. Va ser col·laborador amb Serra Ràfols durant les excavacions de Santa Maria l'any 1947. És fill de l'il·lustre arxiver i cronista local Salvador Cardús i Florença, declarat fill predilecte de Terrassa l'any 2000. Es va treure un tal... també, comento... Doncs amb aquesta notícia posem punt i final a l'informatiu d'aquest dimecres. Més notícies al terrassadigital.cat i a les xarxes socials de Canal Terrassa Vallès. Fins demà, que vagi molt bé.